és el segon any que isc ací a Benigànim. La veritat és que la comparsa amb Marraquets sempre s'ha portat molt bé amb mi i la veritat és que jo que soc de terra de falles, viure l'experiència de primera mà, de viure la festa de moros i cristians, eixir a la comparsa a Marraquets, és una experiència inoblidable i que per a mi m'ha marcat molt. Molt agraït al poble de Benigànim i molt agraït a la comparsa Marraquets perquè m'han fet gaudir d'un dia absolutament inoblidable.